Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. El músic Jordi Savall rep el Premi Sònic, considerat el Nobel de la Música. El director d'orquestra i viologambista català Jordi Savall ha rebut el Premi Sònic, el guardó musical més prestigiós de Dinamarca, durant un concert celebrat a l'Església de la Trinitat de Copenhaguen. El premi, que està dotat amb 81.000 euros, reconeix els esforços de Savall per descobrir i reviure la música antiga europea i fer-ho amb passió i fantasia, ha dit Steen Frederiksen, president de la fundació que atorga el guardó. Frederiksen ha destacat que molts s'han dedicat a investigar la música medieval i renaixentista, però que Savall és únic, que l'ha fet despertar a la vida. En el seu discurs, Jordi Savall, nascut a Igualada el 1941, ha recordat la gent que està patint a tot el món a causa del terrorisme, la guerra i la crisi econòmica, a tots els que no tenen la possibilitat de tenir una vida real. Davant d'unes condicions tan difícils, la música s'erigeix com l'art de la memòria i el més alt nivell d'espiritualitat, a més de llengua essencial per a la pau. El Premi de Música Leonid Sònic va néixer el 1959. S'atorga anualment fonamentalment a intèrprets de música clàssica, encara que també alguns músics de jazz figuren en el seu palmarès. Entre els guanyadors del guardó es troben Igor Stravinsky, Benjamin Britten, Yehudi Menuhin, André Segovia, Dmitri Shostakovich, Daniel Barenboim, Miles Davis i Keith Jarrett.